dia a dia de l'alcalde de Buyen és molt llarg, perquè l'alcalde de Buyen, del seu treball, jo no he deixat mai de treballar en la meva professió i per tant jo m'alço de matí, vinc així a l'Ajuntament, em vaig al meu treball, torne al final del matí a l'Ajuntament, sí que hi ha dies en què estic tot el matí així, per la vespre continuo el meu treball, si hi ha actes també, reunions, també vinc així a l'Ajuntament, és a dir, pràcticament tot el dia estàs en l'Ajuntament i el treball. I bé, tampoc hi ha cap de setmana perquè qui està en responsabilitats municipals saps que és cap de setmana també hi ha molta feina, actes, nosaltres participem molt i treballem molt conjuntament les associacions del nostre poble, perquè avui és un poble amb un teixit associatiu molt gran i aleshores pràcticament tots els divendres, dissabtes i diumenges tenim activitats en les associacions i nosaltres estem ahí perquè també la nostra política ha sigut treballar molt conjuntament en les associacions del poble. Bé, el que nosaltres bàsicament estem fent ha sigut millorar els serveis dels quals estava dotat el poble i no sols en caràcter material, que el que hem fet és ampliar els serveis socials, ampliar els serveis educatius, intentar que el nostre poble, que és un poble de 2.400 habitants, tingui una qualitat de vida i un accés dels ciutadans als serveis com si estiguessin en qualsevol altre lloc. En accions concretes, no sé, al llarg de tots aquests anys, perquè portem 12 anys governant en l'Ajuntament de Buyen, hem fet pràcticament de tot, des de la millora d'infraestructures dels polígons industrials, que va ser l'any passat, infraestructures esportives, infraestructures educatives, no sé, tot el que un equip de govern fa normalment el seu poble, però sempre mirant en què no sols es tractara d'una millora material, sinó que els serveis que existien foren de qualitat. I el nostre objectiu sempre ha estat en la millora de la vida dels ciutadans des del punt de vista, per exemple, del benestar social. Vam ampliar i vam consolidar un equip d'assistència domiciliària que no existia al poble i que això sí que millora la vida de les persones. Li vam pegar la volta a l'escola d'adults, ampliant, possibilitant que la gent del nostre poble pugui examinar-se directament així de l'ESO, per exemple, que no podia, que havia d'anar a altres llocs, ampliant l'escola d'idiomes també així. És a dir, dotant el nostre poble d'infraestructures no sols materials, sinó també educatives, socials, que també li feien. El pla de compromís durant aquestes 3 legislatures ha sigut amb molt de treball, amb molta implicació en la societat civil abuyentina i amb molta il·lusió.